Bé, bona tarda a tots els que heu vingut. Soc en Lluís, d'aquí de la biblioteca. Ja fa gairebé 2 setmanes que celebràvem el Dia de la Dona, el 8M, i com creiem que aquesta és una lluita que no, diguéssim, que ha de ser persistent, doncs avui encara donem ressò a aquella jornada amb un recull de poemes de dones. Ens agrada molt fer aquesta activitat perquè una mica trenca la rutina, la dinàmica de la biblioteca i es converteix això una mica com en un lloc d'espectacle. Per tant, moltes gràcies a tots els que heu vingut, moltes gràcies també a vosaltres. Ells són l'Aurora Tresserras, la Maria Giberga, la Josefina Gómez, l'Àngels Martos, White Blackbirds, que em sembla que ja van, ells dos, el Javier Corrales i l'Enric Molina. Així que un aplaudiment, sisplau. I ara sí, que xerrin els protagonistes. Disfruteu, gaudiu. Com sempre, agrair a la biblioteca la seva amabilitat. Va de dones avui. Esperem que hi hagi un dia en què no s'hagi de celebrar. El desig, el somni seria no hem de celebrar aquest dia perquè els objectius s'han aconseguit. Es veu pareix difícil en aquests moments perquè no passem el millor moment en aquest sentit, però esperem que a pesar de les dades que donen sobre els joves, esperem que això canviï i que ells també vagin prenent consciència. Ara estan despistats, els homes estem despistats, perquè clar, ara ja no sabem què som. Si homes, estem en un... I clar, això desconcerta, hi ha gent que se li en va la boia i fa barbaritats, no? Però és perquè ja els joves estan tan desorientats. Quin és el meu paper? Si a mi m'havien dit, si jo, el meu pare... Hem de veure si tot això... El que sí és que les dones no heu de deixar de ser una gota malaia que no deixa que en cap moment se perdi aquesta consciència que es necessita perquè la dona mantengui com a mínim els seus drets i que avanci, sobretot amb la igualtat amb el treball i amb els salaris, que això potser és la vessant més important. Dit això, comencem, és de dones, però comencem amb un home. Perquè és un home que anglès, escocès, si dic anglès i escocès, mal rotllo, és escocès, que va néixer el 1918 i se va arriscar i va fer un poema que un poc defensava el paper de la dona. És el Robert Burns. Pocs poemes s'han escrit a finals del segle XVIII, haurien estat completament, ho llegiré en castellà perquè ho tengo en castellà, completamente libres de una condescendencia machista condicionada. Pero en este monólogo escrito desde un punto de vista femenino para que lo interpretara una mujer, Burns da voz a opiniones sinceramente igualitarias, limitadas por su tiempo, pero ilustradas para él. Al invocar el espíritu de la Revolución Francesa, al concluir su caso, Burns, el empleado de la corona, corrió un riesgo considerable. Era un home que era empleat, un treballador de la corona, i al seu lloc va estar tremolant per culpa d'aquest poema que veureu que no diu res en especial, però bueno. Aurora, per favor. Mientras la mirada de Europa está fija en cosas poderosas, el destino de los imperios y la caída de los reyes, mientras los charlatanes del Estado deben presentar cada uno su plan, y hasta los niños balbucean los derechos del hombre, en medio de todo este gran alboroto, permítanme mencionar los derechos de la mujer merecen cierta atención. En primer lugar, en la conexión entremezclada de los sexos. Un derecho sagrado de la mujer es la protección, la tierna flor que levanta su cabeza, exultante,
indefenso, debe caer ante los golpes del destino. Hundido en la tierra, desfiguró su hermosa forma, a menos que su refugio proteja de la tormenta inminente. Nuestro segundo derecho, aunque innecesario aquí, es la cautela. Mantener ese derecho intacto está de moda. Cada hombre sensato lo tiene tan lleno ante sí. Moriría antes que hacer algo malo. Es decoro. Hubo, de hecho, en días muchos menos pulidos, una época en que los hombres rudos y duros tenían modales traviesos. Se pavonearían, maldecirían, se emborracharían, provocarían disturbios. Ni siquiera así se puede invadir la tranquilidad de una dama. Ahora, gracias a nuestras estrellas, aquellos tiempos góticos han quedado atrás. Ahora, bien, hombres bien educados, y todos vosotros sois bien educados. La mayoría piensa con razón, y nosotros ganamos mucho, que tal conducta no tiene espíritu, ni ingenio, ni modales. Por derecho, el tercero, nuestro último, nuestro mejor, nuestro más querido. Ese derecho a los corazones femeninos, palpitantes más cercanos, que incluso los derechos de los reyes en baja postración, humildemente admito, es una querida admiración. Solo en esta bendita esfera vivimos y nos movemos. Allí se prueba esa vida debida al amor inmortal. Sonrisas, miradas, suspiros, lágrimas, ataques, coqueteos, aires. Contra semejante ejército, ¿qué salvaje pedernal se atreve? Cuando la terrible belleza se une con todos sus encantos, ¿quién es tan temerario como para alzarse en armas? Pero tregua con los reyes y tregua con las constituciones, con armamentos sangrientos y revoluciones. Que majestad llame vuestra primera atención. Ah, caray, la majestad de la mujer. Hem fet aquesta introducció d'aquest senyor. Ara ens tocarà una peça abans de començar els poemes de dona, en Javier, i mos farà En Aranjuez con amor del mestre Rodrigo. Petita ressenya de cada poetessa que potser no coneixem a bastament. Sílvia Plath és una dona d'Estats Units. La seva vida fou una vida rica però molt turmentada, amb una lluita constant contra els seus fantasmes, la figura del pare, d'origen germànic, i la seva mort prematura, la guerra, la destrucció, l'amor ambivalent per la seva mare i el fet de no haver trobat el suport desitjat en el seu afany de poder viure plenament com a dona, mare i poeta, la va dur al suïcidi al febrer de 1963. Lady Lazarus. Ho he tornat a fer. Un cop cada 10 anys me'n surto. Un miracle que camina. La pell lluent com una pantalla nazi. El peu dret és un petjapapers. La cara, una tela jueva fina i anònima. Arrenca'm aquest drap, oh enemic meu. Faig por? El nas, conques dels ulls, totes les dents. La fortor de l'alè s'esvanirà en un dia. Aviat la carn que engolia el sepulcre trobarà estatge en mi. I jo seré una dona que somriu. Tot just 30 anys, i com els gats, 9 vides per morir. Aquesta és la tercera.
Quina andròmina per anihilar cada dècada. Quants milions de filaments. Una gentada que arrossega cacauets s'estalona per veure com em desenvenen mans i peus. El gran striptease. Senyores, senyors, heus aquí les meves mans, els meus genolls. Malgrat que tinc només la pell i l'os, sóc la mateixa, idèntica dona. El primer cop tenia 10 anys. Va ser un accident. El segon cop estava resolta a acabar, a no tornar-ne mai més. Em gronxolava, closa, com una petxina. Van haver de cridar-me i arrencar-me els cucs com perles llefiscoses. Morir és un art, com qualsevol cosa. Jo ho faig excepcionalment bé. Tan bé que sembla un infern. Tan bé que sembla real. Podríem dir que en tinc vocació. És ben fàcil fer-ho en una cel·la. És ben fàcil fer-ho i restar així. És la forma teatral de retornar a ple dia al mateix lloc, al mateix rostre, al mateix xiscle brutal i divertit. Miracle que m'atueix. Hi ha un preu per contemplar-me les cicatrius, un preu per escoltar-me el cor. Batega de debò. Hi ha un preu també, un de ben alt, per un palp, per un mot o una mica de sang. Un ble de cabells, un bocí de roba. Així, Herr Doctor, així, Herr enemic. Soc la vostra obra magna, soc el vostre tresor, la noia d'or pur que es fon en un sol crit. Em tombo i cremo. No penseu que menystinc la vostra ansietat. Cendra, cendra que tieu i furgueu. Ossada, carn, no en resta res. Una pastilla de sabó, una aliança de noces, una dent d'or. Herr Déu, Herr Lucifer, alerta, alerta. Jo m'alço de les cendres amb el meu cabell roig i menjo homes com l'aire. May Sarton va néixer a Bèlgica el 1912, va morir a Nova York, Estats Units, el 1995. Era el pseudònim de Leonore Marie Sarton, una poeta, novel·lista i escriptora de memòries belga-americana. Tot i que la seva obra més important és fortament marcada amb imatgeria eròtica femenina, va resistir l'etiqueta d'escriptora lesbiana i va intentar comunicar la universalitat de l'amor humà. Ara esdevinc jo mateixa. Traducció de Montserrat Abelló. Ara esdevinc jo mateixa. M'ha calgut temps, molts anys i llocs. He estat dissolta i trasbalsada. He dut la cara d'altra gent. He corregut embogida, com si el temps hi fos, terrible i vell, i m'avisis a crits. Afanya't, o et moriràs abans de... Què? Abans no arribi el matí? O al final del poema sigui clar? O l'amor segur dins la ciutat closa? Ara, ben quieta, sé aquí sentir el meu propi pes i densitat. L'ombra negra sobre el paper és la meva mà, l'ombra d'un mot, mentre el pensament forma a qui el conforma. Cau pesant sobre la pàgina, se sent. Tot es fusiona ara, s'amalgama del desig a l'acció, de paraula a silenci. La feina, l'amor, el temps i la cara recollits en un sol gest, intents de créixer, com les plantes, tan lent com la fruita que madura, fèrtil, despresa i, com sempre, consumida, cau, però no exhaureix l'arrel, perquè tot el poema sigui i doni, creixi en mi per esdevenir cançó, fet així i així, arrelat per amor. Ara hi ha temps, i el temps és jove. Oh, en aquesta hora única, visc tot jo i no em moc. Jo,
La perseguida que embogida corria, para i atura el sol. Tranquil. Alfonsina Storni va néixer a Suïssa i tothom diria que era argentina, va morir al Mar del Plata, Argentina, el 1938. Storni va exercir com a mestre en diferents establiments educatius i va escriure les seves poesies i algunes obres de teatre durant aquest període. La seva prosa és feminista i, segons la crítica, té una originalitat que va canviar el sentit de les lletres de Llatinoamèrica. Uns altres divideixen la seva obra en dues parts. L'una, de tall romàntic, que tracta el tema des del punt de vista eròtic i sensual i mostra ressentiment cap a la figura de l'home. I una segona etapa en la qual deixa de costat l'erotisme i mostra el tema des d'un punt de vista més abstracte i reflexiu. La crítica literària, per la seva banda, classifica en tardor romàntics els textos editats entre els anys 1916 i 1925 i a partir d'Ocre troba trets d'avantguardisme i recursos com l'antisonet. Les seves composicions reflecteixen, a més, la malaltia que va patir durant gran part de la seva vida i mostren l'espera del punt final de la seva vida, expressant-ho mitjançant el dolor, la por i altres sentiments. Es va suïcidar a la ciutat argentina de Mar de la Plata, llançant-se des de l'escullera del Club Argentí de Dones. Alfonsina considerava que el suïcidi era una elecció concedida per lliure albi, i així ho havia expressat en un poema dedicat al seu amic i amant, el també poeta suïcida Horacio Quiroga. Hi ha versions romàntiques que diuen que es va internar lentament en el mar. Algunes d'aquestes versions van servir per compondre la cançó Alfonsina i el mar, que suposo que tothom coneixeu, amb la Mercedes Sosa, per exemple, que la canta de meravella, basada enterament en com es va suïcidar Alfonsina. El seu cos va ser velat inicialment en aquesta ciutat balneària i finalment a Buenos Aires. Actualment les seves restes es troben enterrades al cementiri de la Chacarita. Àngels? Hombre pequeñito. Hombre pequeñito, suelta tu canario que quiere volar. Yo soy el canario, hombre pequeñito, déjame saltar. Estuve en tu jaula, hombre pequeñito, qué jaula me das. Digo pequeñito porque no me entiendes, ni me entenderás. Tampoco te entiendo, pero mientras tanto, ábreme la jaula que quiero escapar. Hombre pequeñito, te amé media hora, no me pidas más. Blanca Llum Vidal, Barcelona, 1986. És jove. La seva poesia barreja Mercè Rodoreda amb Marina Sviatayeva quan afirma que ho acuso tot de ser massa bonic, que només jutjo els jutges, però que som-hi, que n'hi ha per tots i en sobrarà. Els seus textos tenen força i busquen una manera diferent de dir les coses, lluny del cofoisme i de l'endogàmia majoritària. Em deixo anar i en rellegir-me, operació complicada, intento treure el cap per la finestra i mirar la realitat per explicar-la des del meu punt de vista, sense oblidar el seu vessant abstracte. Sí, Blanca Llum Vidal sap encomanar per què viu en la joia del llenguatge. Vivificar la llengua és una comesa de poeta. Molta paraula clara, molta terra a peu pla, força de cant i esbós d'acció. Tot un fet orgànic que fa que la cosa sigui alimentosa. Empaltada de tradició oral, de lèxic familiar, de llengua de poetes estimats, de les parles dels països del català, tot passat pel sedàs d'una veu a mestra, que pot, amb el temps, arribar a ser veu mestra. Aurora.
La confidenta. Tota la teva causa té forma de dona. Tota la teva causa parla l'idioma de la cigala, copulant per dins el pi, vora la cúpula del fruit més alt. Tota la teva causa és una edènica tragèdia succeïda a hores petites, en un bosc tot d'ensegares, i totes elles embocades per les grans ratapinyades, matant la mort de la florassa. Per entre el cel que et cau damunt, t'esberla el cap, t'excita tot i et tracaleix el nu. Tota la teva causa és una espama, un espasme, una immensa coltellada a la gran dama que t'encén, que és Madó, màgia, la que t'agafa, te l'esparreca, te l'esparfolla, t'escanya fort i et mor de gust. I quan la talles, ai, vell galant, no l'has partit, l'has fet més dura, l'has enfortit i has fet quiasma, que s'han creuat la sang amb lluna, que sang i lluna en són la causa. I tota la teva causa té forma de tall. Clementina Arderiu, 1889-1976. Va deixar un llegat en el qual les diferents personalitats la varen definir. Vida i poesia conflueixen en un mateix acte de creació, això ho varen dir d'ella, en què es fa visible la problemàtica d'una dona encarada a l'arquetip femení socialment imposat. Hi ha un desig de llibertat, de vestir una identitat pròpia, de trencar els límits que aquest mateix arquetip defineix. I, en definitiva, el testimoni de l'aventura de ser poeta i dona alhora. Una dona feta amb la suavitat de la porcellana i el trem del roure. L'humil heroisme. Dones, anem, que ara ve el dia. Traguem domasos a orejar. Tot ve dient que ara ja sia l'hora que el cor poruc subjar. Siguem encar la dona forta, la que tot fent l'endreçament va vigilant per si la porta cedia el pas d'estranya gent. Totes tenim memòria clara, i l'avi ho contava en nits d'estiu, d'alguna feta de suara on alguna àvia nostra viu. Una n'hi hagué en la meva branca, que fou heroica, amb gest humil, tingué un missatge dins sa tanca. Ai, si l'hagués l'enemic vil. I estant en guerra, ben encesa, presa la vila i el portal, passava amb tota gentilesa amb el missatge al davantal. I al vell damunt guarnit havia una minestra pel marit. On va la flora de minyonia? A dur el dinar, si vos servit. Que cadascuna membri ara de sa nissaga la millor. Ningú de força sí avara. Per què i de qui tindríem por? Tant d'esperar ens ha fet meselles, ja no tenim rancor ni al cor, debades conto coses velles. Totes, l'espurna que no mor, al fons de tot tenim servada, tal com la llum viu i candent, cal només una rufacada per començar un abrandament. Ella valora escapar-se. Margaret Atwood, d'Ottawa, Canadà, 1939. Puc enviar-me a mi mateixa més fàcilment del que puc canviar-te a tu. Podria deixar-me créixer l'escorça i convertir-me en un arbust, o tirar enrere en el temps i canviar-me per la imatge de dona pintada a la paret de la cova amb l'estómac inundat i inflat de fertilitat. La cara feta una granadura, un embalum, reina de les termites. O, millor, accelerar-me, disfressar-me amb els artells i els vels de venes porpres de les senyores grans. Fer-me artrítica i distingida. O, un gir més enllà, esfondrar-me tot això en el teu llit, aferrada al meu cor, i estirar el llençol nostàlgic per damunt del meu somriure de comiat encerat, la qual cosa seria inconvenient, però definitiva. Vuit de març.
Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera, amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats, deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó, i la cendra que resti no la canviarem ni per l'or ni pel ferro, per sceptres ni punyals. Sorgida de la flama sols tindrem ja la vida per arma i per escut totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com un heure de joia entorn del nostre cos. I plourà i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona, llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Maria Beneito Cunyat va néixer a València l'any 1925 i va morir a València el 2011. Fou una poeta i novel·lista valenciana. Dintre de la seva obra destaca el llibre de poemes Ratlles a l'aire i la novel·la La dona forta. Les seves darreres publicacions va ser Després de soterrada la tendresa i Elegies de pedra trencadissa. La seva obra inicial fou en castellà, Canción olvidada. Eva en el tiempo, la segona. I durant els anys 50 publicà els seus dos primers poemaris en valencià, Altra veu i Ratlles a l'aire. El 1958 realitza la seva primera obra en prosa. Es tracta de la novel·la en castellà La promesa. No torna a publicar en valencià fins a mitjans dels anys 60. La seva trajectòria la situa com una de les principals figures, junt amb Vicenç Andrés Estellers, Carmelina Sánchez Cotillas o Joan Fuster, de l'anomenada generació poètica valenciana dels 50. Jo vinc d'un temps perdut. Soc mare i filla de l'ombra omnipresent. Amb fil d'aram tanca la intimitat que em fa una illa. Allà el poder del plom, la por, la fam. Temps del fred mossegant-li el foc la cua. Temps d'arbres primitius i agres, del monstre vegetal. Pel del món, en l'aigua nua, blau tremolor ferit de fum per sostre. Mare i filla, besàvia de la terra, i encara em por de néixer, i vençuda pel dinosaure groc de la desferra, o per sempre mai pel temps perdut, perduda. Amigo íntimo. Y con todo, ya veis, no tengo miedo. Lo tuve, sí, lo tuve cuando era la luna un círculo de luz helada, el agua una llamada irresistible, los árboles un grito monstruoso de la tierra y mis manos un extraño temblor. Hoy no, estoy libre, estoy atenta a mis propias pisadas, que no evitan tropezar con los huesos esparcidos de la desolación que me rodea. Estoy casi contenta de irme lejos. Acarreo abundancias abusivas, enseres inservibles, semilleros que tienen que brotar por el camino. El miedo era un hermano muy pequeño que había que cuidar de que pudiera caerse y añadirse hasta volverse un pánico feroz. Era una leve, suavísima ternura tan querida que había que cubrir hasta asfixiarla para que no creciese más. Su muerte se duerme aquí en la mía de algún modo. No tengo miedo, y por lograr ahora la paz me voy sin él. Dadle una tierra benigna a su cadáver, casi el mío. Ya veis, por no tener, ya ni siquiera tengo a mi amor de siempre, al pobre miedo que tan fiel compañía dio a mi vida. L'engany. Jo sóc la dona forta de la Santa Escriptura. Mai no hi hagué més feble, més humil criatura. Mai no hi hagué un silenci més compacte que el meu, tancant els camins vívids a més crescuda veu. Ells amotegen freda i serena i valenta,
i estic plena de pànic i de tristor calenta. Ells són cents rels de pregones i sense força i sense pau. Ells són el covard sempre, o el dolent o l'esclau. Ells són els vents aqueixos que ajuden tota flama. Ells, folls, els gots d'ombra, la veu tensa que clama. I jo no sé quin núvol equivocat i estrany posar en mi l'aigua aquesta, de font que no em pertany. Però mai no vaig dir-los: companys, també sóc terra, de flama sóc i d'aigua, d'elements sempre en guerra. No us digui la por meua a la nit, a la mort. Prop de mi no sabria que estic morint-me, al fort. No és a l'estil meu, sabeu, lluir per la ferida la vida. Recerca. Caldria anar amb peus de neu petits a saludar l'intacte de l'aurora. A deixar-li la pau dels rams més tendres, caldria anar amb passos fets de flor. Després derrocar arbres plens de nius per les creus de mort, pels incendis, i remoure el foc sec, tristors pregones, esbrinant ben bé després què és un ocell. Caldria que a la set d'un cigne blanc refrescar-se amb les tèbies alegries. Caldria recercar els capolls tímids pel gran desdejuni del matí. Després, tornar al fum, desfer sorolls pels infants que avui han de morir-se. Després, girar-se a Déu i preguntar-li per aqueixes angúnies innocents. Caldria anar curant de no ser vent, on les plomes voldrien formar ales. Caldria anar al túnel de les brises, a cercar les maragdes envoltants. Després, alçar les mans, aquestes brutes, interrogant per què, clamant. Després, cridar fins a quedar-se tous, deixant a Déu al buit, a ses paraules. I ara l'Àngel Joan Joan ens cantarà amb la Puerta Violeta de Rosalén. Farem una cançó que és al·lusiva al tema d'avui, en commemoració del 8 de març, del Dia de la Dona, una cançó en favor del feminisme, per tant de la igualtat dels drets de les dones, i una cançó i un tema, el d'avui, que va contracorrent d'aquests vents feixistes, diguem-ho clar, que bufen, no? La cançó és La Puerta Violeta, i és de la Rosalén, és molt probable que la coneixeu, i ella la va fer l'any 2017 i és basada en una experiència personal d'ella perquè va estar involucrada en una relació abusiva. La cançó parla d'opressió i d'alliberament, descriu molt bé la sensació, el domini de la por, però després dibuixa una porta violeta i s'allibera i canvia el to de la cançó i és alegria, l'alegria de la llibertat, i ho expressa molt bé. Sabeu, suposo que la porta violeta és com es diuen moltes vegades els refugis per dones maltractades quan han de marxar de casa per salvar la vida o la integritat física, no? És a dir, per les víctimes de violència masclista. És violència masclista perquè és una violència d'un home contra la seva dona que es basa en la concepció que aquesta dona li pertany. És allò de la maté porque era mía, de la cançó. I aquesta concepció de que és un ésser inferior que ha de ser tutelat i dirigit. El feminisme no va contra els homes, el feminisme surt en ajuda de les dones. I deia Angela Davis fa gairebé 50 anys, i ben vigent que és, deia, feminisme és la idea radical que les dones són persones. Si us la sabeu i us animeu, sou benvinguts, ja ho sabeu. Una niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con sutileza me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. En
un nudo en las cuerdas que ensucia mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí, sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Una flor que se marchita, un árbol que no crece porque no es su lugar. Un castigo que se me impone, un verso que me tacha y me anula. Tengo todo el cuerpo encadenado, las manos agrietadas, 1000 arrugas en la piel. Las fantasmas hablan en la nuca, se me abre la herida y me sangra. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí, sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé, como se despliega la vela de un barco. Amanecí en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí, sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Bueno, jo no cantaré, perquè si no ja l'hem liat, però us dic, veu per un fill no nat. Fill meu remot, el no nascut de mare, el no arrelat aquesta carn de dona, mai no engendrat, per essència no viscuda. Jo et demana el silenci, jo no et cride, he nascut massa vela, vinc de l'ombra i ja et portava, ai sí, l'ànima meua. Quan la claror em va ferir els passos, vaig vindre amb tu, dual ja per sempre. Quin núvol vara César en els muscles de la infantesa meua no esclatada. Ara et pregunto des de lluny per ella, es va creuar amb tu? La vares veure? El nostre encontre, quan? Fon un misteri. Jo somiava els braços de carn teua, com dues branques de dolçor pregona o com dos ismes de la llum quallada. Però també et sentia fet cadena al meu coll, fet d'amor que asfixiava. Et sentia avançar cap al meu viure, interposat entre les veus dels altres. I amb mi romans, fet mur en invisible, tancant la meva porta a l'abraçada, gelós de l'home que podria dur-te, des del teu fons, des del llimac a l'aire. Ai, fill, ai, mort, ai, ànsia meua viva! Què vols de mi? Què dius? Què he de donar-te? Quina animalia dins de ma vida? Devorant-me fareste la tendresa. Allunya't ja de mi, fill de silenci. Deixa'm ja sola, sense pes, crescuda. Als lims d'infants nonats, pot ésser trobes companya i aguardant-te ma infantesa. Hereus. El meu batec de vida, no aqueix drinc de paraules retallades, podades, fetes música fàcil. Sols el batec, la vida solament per a dir-vos que estic viva, dissolta en verges alegries. Els companys meus d'origen, els que viviu en terra,
Quina abraçada meua, o llaç de llum o força, de queixa nua i tendra i terrible com l'aigua, acoste al silenci que em tanca i em limita. Pot ésser que en jorns àcids no sospiteu encara aquest lluminós cercle de garlandes i braços. Soc voluntat ferèstega de romandre dins l'aire i en l'espai d'algun dia ja sabreu que sóc vostra. Ocorrerà de sobte, netament, sens miracle, com van ocórrer sempre les més senzilles coses. Direu, què és aqueix núvol blanquinós i festívol que se'n va per deixar-nos alt i pur el nou dia? Què és aquell mar blau vívid, amb veus de sol petites, dient-nos a l'uníson frases mai no escoltades? Quina llum de sorpresa cerca en flames els arbres del camp adust i acosta les muntanyes perdudes? O millor, qui és qui baixa aquest vell ram d'estrelles als afores més trists de la ciutat, cridant-nos? I jo estaré entre Déu i l'alegria dient-vos, aquí estic, sóc jo aquella. Haurem de cursar perquè el temps se'ns acaba i farem un retall i farem un de Gabriela Mistral. Gabriela Mistral, pseudònim de Lucía de María del Perpetuo Socorro Godoy Alcayaga, xilena, que va morir l'any 1957. Va ser professora, pedagoga i poeta xilena, guardonada amb el Premi Nobel de Literatura l'any 1945 pel seu lirisme poètic que, inspirat per emocions de gran abast, ha fet del seu nom un símbol de les aspiracions idealistes del món llatinoamericà sencer i esdevingué la primera persona llatinoamericana guardonada amb el Premi Nobel en aquest camp. Posteriorment, l'any 1951, va ser premiada amb el Premi Nacional de Literatura de Xile. Hay besos que pronuncian por sí solos. Hay besos que pronuncian por sí solos la sentencia de amor condenatoria. Hay besos que se dan con la mirada, hay besos que se dan con la memoria. Hay besos silenciosos, besos nobles, hay besos enigmáticos, sinceros. Hay besos que se dan solo las almas, hay besos por prohibidos, verdaderos. Hay besos que calcinan y que hieren, hay besos que arrebatan los sentidos, hay besos misteriosos que han dejado 1000 sueños errantes y perdidos. Hay besos problemáticos que encierran una clave que nadie ha descifrado. Hay besos que engendran la tragedia, cuántas rosas en broche han deshojado. Hay besos perfumados, besos tibios que palpitan en íntimos anhelos. Hay besos que en los labios dejan huellas como un campo de sol entre dos hielos. Hay besos que parecen azucenas por sublimes, ingenuos y por puros. Hay besos traicioneros y cobardes. Hay besos maldecidos y perjuros. Judas besa a Jesús y deja impresa en su rostro de Dios la felonía, mientras la Magdalena con sus besos fortifica piadosa su agonía. Desde entonces en los besos palpita el amor, la traición y los dolores. En las bodas humanas se parecen a la brisa que juega con las flores. Hay besos que producen desvaríos de amorosa pasión ardiente y loca. Tú los conoces bien, son besos míos, inventados por mí para tu boca. Besos de llama que en rastro impreso llevan los surcos de un amor vedado. Besos de tempestad, salvajes besos que solo nuestros labios han probado. ¿Te acuerdas del primero? Indefinible. Cubrió tu faz de cárdenos sonrojos y los espasmos de emoción terrible llenáronse de lágrimas tus ojos. ¿Te acuerdas que una tarde en loco exceso te vi celoso imaginando agravios? Te suspendí en mis brazos, vibró un beso. ¿Y qué viste después? Sangre en mis labios. Yo te enseñé a besar, los besos fríos son de impasible corazón de roca. Yo te enseñé a besar con besos míos, inventados por mí para tu boca. Hem d'acabar. Hem d'acabar. Mira, un poema de Josefina de la Torre
de les Palmes de Gran Canària, que va morir l'any 2002. Va pertenèixer a la generació del 27. Aurora? No, espera, no. Maria, que acabem, perquè no tenim més temps. Destino. Destino, ¿qué nombre es el tuyo, cruel y despiadado? Te enfrentas altivo a la humanidad. Destino, que nos niegas el pan y la sal, que desafías a nuestras vidas, a nuestros horizontes, al latido de nuestras venas. Destino implacable, inconmovible, dura piedra contra la que nos estrellamos, pobres seres indefensos, con las ilusiones colgando de nuestras heridas. Destino inhumano que nos marcas ferozmente, toro asesino que nos ensartas en tus astas como peleles, indefensos. ¿Qué nombre es el tuyo, granítico cimiento indestructible, que barres nuestros latidos, nuestras arterias? Ignoto destino, a ti te son adjudicadas todas las culpas, todos los latigazos que recibimos los esclavos de este mundo. Ah, destino enemigo, rival indefendible, adversario tenaz. Te quisiera de frente, cara a cara, mis puños en tu pecho de atleta presuntuoso y golpearte con mi eterna pregunta: ¿por qué? ¿Por qué esta herida tan sangrante y desvelada, vacía de respuesta? Oh destino, y una y otra vez lanzar mis puños contra tu inexpugnable fortaleza, hasta sentir tu sangre, sangre mía, caliente, fuego de mi mortal miseria. I ara, per acabar, el Javier, si el clarinet li permet, ens farà una cançó que marca tota una època en el cinema i que la coneixerem, que el tiempo pasará. Vamos a dejarlo aquí, por si acaso. Molt bé, aquest primer dia de primavera que apareix d'hivern, després del primer dia de primavera, el mes que ve, com el penúltim dijous, cau en dijous sant, ho passarem el dia 24 d'abril, que és l'últim dijous de mes, perquè el dijous sant és un mal dia per tots. I res, farem un poeta rus molt maco, molt compromès, que jo crec que vos agrada. També es va suïcidar. L'alegria d'aquella... Però bueno, aquí està. Molt bé, gràcies per haver vingut més. Gràcies. Sí.